Els que no podeu gaudir aquesta vegada igualment d'ella. Avui fem un acte polièdric, també podríem dir, Joan, sí. I transversal, no? Perquè hi haurà diferents aspectes de l'art, com la pintura, els poemes, la música, lectura de poemes, també hi haurà actors. Jo crec que tot això forma part de l'art també i de la cultura. Espero que us agradi tot, perquè jo crec que pot anar molt bé i que és fantàstic tot aquest conjunt que hem pogut acollir. En primer lloc us presento un Joan Descalç, que és del Vendrell i que ens llegirà el manifest del grup polièdric. La seva dona, la Teresa Baltasar i la Dolors Garcia em van convocar aquí a les Quintanes per parlar de l'art transversal, perquè en realitat nosaltres, entre el Vendrell i Llorenç, vam organitzar un grup transversal que en dèiem art polièdric. En realitat el que volíem fer, o el que preteníem fer, era un aspecte profundament pedagògic i també d'implicació de tota la gent en el fet artístic, de tal manera que no hi haguessin expositors i espectadors, sinó que tots fossin intèrprets. En aquest aspecte ens vam reunir un dia, ja fa 10 anys, la Nati Soler, poeta d'aquí del Vendrell, la Carlota Valdrís, que és músic, compositora, el Josep Maria Poblet, que treballava vitralls, el Josep Sadurní, que també és de Llorenç, que feia vidres pintats o que fa, en Linus Urpí, que fa fotografia, i la Camila Pérez, que fa ceràmica, i jo mateix amb aquarel·les i pintures. Vam agafar un text, el text de la Nati, Les dents del gat, i vam començar a treballar-lo de tal manera que ens reuníem cada 3 mesos i intercanviàvem opinions, tenint en compte que la base eren els poemes de Les dents del gat. A partir d'aquí van començar a sortir tota una sèrie d'idees, va començar a haver-hi un transvasament d'experiències i de coneixements i vam muntar una exposició que es va dir tardor.
Catifa bellíssima de la mort de les fulles humides ajaçades, caigudes entre els arbres adormits ondulant en l'aire de tardor. Colors de declivi, fi esperançada. Autor del quadre, Lluís Maria de Pont. Cauen els colors. Hi ha dies que els colors cauen del cel com pluja enjogassada, i són tots, i l'un és deu a l'altre. Autora del quadre, Francesca Cristina. La tarda finida. Estimo ara la serena aturada del treball a la terra en la tarda finida. I embrevo la feina trenada amb les mans i l'eina ferrosa, i deleixo els fruits de sabors excelsos. Autor del quadre, Antoni Marc, Caparó Pujol. Ha fet possible aquesta exposició. Aquesta és la 15a vegada que exposo tot aquest conjunt d'obres, encara queden unes quantes, però jo penso que aquesta la guardaré molt especialment, no? Per això, doncs, un agraïment també a la Teresa per acollir aquest espai tan magnífic, a l'Institut d'Estudis Penedesencs, a la Pilar, a la Dolors, que ha muntat tot aquest projecte, al grup de teatre de Llorenç, que hi ha posat veu, els músics, i no sé a qui més hem d'agrair, però em penso que doncs, la cosa ha quedat molt rodona. Aquesta és una experiència que, bueno, que va créixer una mica a partir d'una idea, que era fer unes poesies molt curtes, i hi ha un moment que te dones compte que m'aniria bé una il·lustració. Escriure és un exercici, jo diria, molt solitari, no? Jo he escrit molts articles a la premsa i a vegades penses, et llegeix algú i a algú li interessa això que escrius tu, i per copsar que sí, doncs és allò que en trobes un al carrer i dius, escolta, m'ha agradat el teu article. És diferent dels músics, no? Els músics actuen i ràpidament saben amb els aplaudiments o al final amb el contacte que tenen amb el públic si ha agradat, si no ha agradat, si no ha fet més bé o més malament. Però escriure és un exercici bastant solitari. Jo també he fet molta recerca històrica i també és una altra solitud, no? Quan vas a arxius, doncs veus allí la gent, tots amb els seus documents, amb la seva feina, cadascú en el seu món tancat. Per tant, aquesta experiència de comunicar, d'interrelacionar-se amb altres experiències artístiques, per mi és gairebé una necessitat, no? Trobo que el Joan també ho ha dit molt bé, no? Ha especificat molt bé en aquest manifest, no? Aquesta interrelació, aquesta interconnexió entre les diferents expressions artístiques ho enriqueix tot, no? I la veritat és que aquesta exposició, aquests poemes no serien el mateix sense els quadres. Que tirem endavant, endavant amb la col·laboració del Josep, perquè a partir d'aquí creiem que és el punt de partida que podem fer, anar ajudant també a poetes i artistes a donar-los a conèixer. Jo estic segura que tenim poetes que estan amagats per tots els indrets del Penedès i estic segura que els podem ajudar d'aquesta manera, no? I de la mateixa manera els artistes que tenim, que també ens podem donar un cop de mà a sortir, a fer-los sortir. Hi ha un projecte que m'agradaria portar a terme, que podríem barrejar una miqueta. Es va parlar en una trobada de Tarragona de la Roda d'Art. Es tractaria entre diferència entre els estudis que hi ha al Penedès, que un cop a l'any ens trobem, fer una miqueta donar a conèixer aquests artistes, però quan dic artistes ja sigui artistes, ja siguin poetes, siguin pintors, siguin escultors, una miqueta seria a partir d'aquí, no? I intentar interrelacionar-los, fer aquesta transversalitat de l'art, i una miqueta donar que no siguin una cosa sola, sinó
fer-lo jugar entre tots, no? I crec que seria molt més enriquidor i molt més divertit també, no? Més que a vegades caiem potser amb la rutina, no? D'una exposició d'art o una recitació o una interpretació de poemes, i jo crec que podríem fer una miqueta com un còctel, i una interrelació entre uns i els altres, i a donar a conèixer tots aquests poetes que tenim, que hi són, que estan presents, però que d'una manera o altra no s'han donat a conèixer per motius, perquè potser no ho volen o potser perquè no han tingut l'oportunitat de sortir cap enfora, no? I una miqueta seria això, no? Doncs a veure, buscar la manera de fer aquesta roda i que puguem fer una miqueta això i anar-ho fent-ho de forma itinerant per tot el Penedès, no? I en cada lloc poder fer una mica de debat, una mica d'explicació, una mica de lliçó de tot que és l'art, no? Perquè l'art és la manera d'expressar els nostres sentiments, i crec que és, no sé, jo com a llicenciada en Història de l'Art doncs ho he vist molt, i llavors doncs crec que aquesta manera d'expressar i comunicar els sentiments i les idees doncs trobo que podem mirar entre tots plegats de fer-ho, i amb l'ajuda de la música també, crec que també tenim un bon planter de músics i crec que podem fer una cosa molt maca en aquest sentit. A partir d'aquí ho hem de començar a treballar